No, no estan sintonitzant un canal xinès. Això continua sent Canal Taronja, Osona i Moianès, i el que estem veient en imatges és una de les activitats de la celebració de l'any nou xinès aquest dissabte, enmig del mercat de la plaça Major. Alumnes i professors del grup de dansa de la Fundació Institut Confuci de Barcelona transportaven a la Xina els centenars de persones que passejaven pel mercat a través d'una llarga bestiola daurada portada per una dotzena de persones que sortia del casino acompanyada per música oriental per oferir una dansa tradicional molt típica en festivals destacats de la Xina. Aquesta, de fet, era una de les activitats que el Festival Nits de Cinema Oriental programava per aquest cap de setmana per donar la benvinguda a l'any nou xinès. Al llarg del matí de dissabte, quatre famílies xineses de Vic també es van trobar a la sala modernista del casino per ensenyar jocs tradicionals del seu país, allargant-se la celebració fins al vespre amb la projecció del film de Hong Kong Paradox a l'espai ETC i el concert de primavera amb Charlie Cheng al casino. Per acabar, diumenge a la tarda va ser el torn de la projecció d'una pel·lícula d'animació antibèl·lica acompanyada de petits tallers de stop motion.